Bé, doncs, bona tarda a tothom. Ens trobem, o millor dit, ens retrobem a la segona sessió del cicle de conferències que porta el títol La dona de l'arqueologia catalana de la invisibilitat al MeToo. Jo sé que aquí, en nom del projecte Arqueòlogues i per delegació de la seva investigadora principal, la Margarita Díaz Andreu, que és qui coordina amb el MAC aquest cicle de conferències. I bé, doncs, degut a l'èxit de la jornada del passat dijous, ja que ha funcionat el boca a boca, doncs, va, sembla ser que han augmentat els inscrits i, per tant, doncs, hem cregut convenient tornar a repetir, encara que de manera molt més resumida, la presentació del projecte de recerca en què s'enmarca aquest cicle per tal doncs, de donar-lo a conèixer al nou públic que avui ens pugui acompanyar. Bé, com ja es va explicar la setmana passada, es tracta d'un projecte I+D+I, per tant, doncs, finançat pel Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats del Govern d'Espanya per als anys 2020-22, amb el títol que veieu aquí baix, Recuperant de la memòria, recorridos femeninos en la història de l'arqueologia espanyola siglos XIX-XX. També abreujat com a projecte Arqueòlogues, fixeu-vos, una cosa tan simple com posar una A majúscula sufixa femení plural, doncs, construeix una idea nítida i una declaració d'intencions del que pretén el projecte, que és bàsicament posar la dona, l'arqueòloga en aquest cas, en el centre del discurs, o si més no, en el lloc que es mereix i que li ha estat sistemàticament negat i silenciat dins de la història de l'arqueologia. I clar, tot plegat ens du a una reflexió d'urgència de com s'escriuen les cròniques disciplinars, reflexió que hem començat a construir a través de les biografies de dones nascudes abans de 1950 i que d'una manera o altra van estar implicades en l'arqueologia, tot comparant doncs, les vies professionals i les no professionals, aficionades, acompanyants d'arqueòlegs, etc. I es pretén, en últim terme, a elaborar una narració macrohistòrica que creï un relat clar, però a la vegada complex i no necessàriament lineal, amb totes aquestes biografies com a base. Bé, l'equipàs que està fent tot això el formem un total de 20 investigadores en arqueologia i ciències afins, provenents de diversos racons de l'estat espanyol i també una portuguesa, sota el lideratge de Margarita Díaz Andreu, com ja us he dit al principi. Si voleu saber més de nosaltres, tenim pàgina web, us animem a visitar-la i aquí, bueno, aquí a la part superior de la diapositiva teniu l'enllaç. I en aquesta meravellosa pàgina, a part de les dades més tècniques, hi trobareu també apartats interessantíssims, com per exemple la secció de pioneres, amb ja aproximadament una cinquantena de minibiografies penjades d'un total de més de 200 arqueòlogues espanyoles, de moment censades, que tinguessin censades, això va creixent, nascudes, repeteixo, abans dels 50. I trobareu també les activitats que celebrem i les que ja hem celebrat, com per exemple congressos, jornades com la d'avui, amb els corresponents vídeos penjats per qui no hagués pogut assistir en el seu moment o per qui vulgui, diguem, veure una repetició de la jugada. I per tant, doncs, us animem vivament a navegar-hi. Bé, la moderadora de la sessió d'avui és la nostra col·lega Lapen Ruiz, a qui ara mateix li passaré la paraula i el timó de la jornada, però no sense abans fer-vos 5 cèntims del seu perfil. Lapen és doctora en antropologia per la Universitat d'Austin, està focalitzada en entendre i en treballar històricament les violències en els processos d'invisibilització de les dones en l'arqueologia, ha fet treball de camp a Mèxic i ha escrit diversos articles sobre aquest tema. Actualment és professora de metodologies qualitatives en perspectiva feminista a l'Institute for the International Education of Students i també imparteix docència al Màster de Cooperació Internacional i Arquitectura de la Universitat Internacional de Catalunya, seu a Barcelona, on l'APEN investiga sobre les interaccions entre gènere, sexualitat, desenvolupament i processos socioespacials. És membre fundador del GAP, del Grup de Recerca d'Arqueologia Pública i Patrimoni, i actualment treballa el projecte, a veure si ho dic bé, Segrebuni, ressaltant les dimensions especials de contextos universitaris en les quals s'hi produeixen violències. Doncs bé, Apen, quan vulguis i moltes gràcies. Em sent? Perfectament. Sí, vale. Moltes gràcies, Jordina, per aquesta introducció, per presentar el grup d'arqueòlogues, que jo crec que està... I moltes gràcies, Marga, també per saber... haver pensat en aquesta temàtica dintre de les jornades del museu, no? Que ha sigut un encàrrec, jo sabia, i per obrir aquest espai per parlar d'aquestes coses i temàtiques que ens,
que ens creuen a moltes de nosaltres. Llavors, avui que tenim de convidades aquí a la taula a l'Ariadna Nieto i la... Primer parlarà... Bueno, faré una presentació general del panel, de la taula que tenim. Tenim a l'Ariadna Nieto, que és arqueòloga, que treballa en temes d'arqueologia, especialitzada en temes de... amb una perspectiva feminista, entendre una mica els processos de ramaderia. Sé que està molt involucrada amb el tema dels usos dels animals, de la ramaderia, amb temàtiques més de trajectòries històriques. Està ubicada al CSIC i té també una llarga involucrament amb els moviments feministes del territori català. La Mireia Campanera, que treballa també ja la presentació d'avui, han treballat conjuntament la presentació d'avui, és antropòloga especialitzada en temes de... ha fet treball de camp per llarg temps a l'Amazonia i també està involucrada en temes d'antropologia de l'alimentació i actualment està fent classes d'associada a la UB i a la Rovira i Virgili. Elles dues faran la presentació conjunta perquè el treball és conjunt. Després tenim l'Isidre Pastor, que és arqueòleg i actualment crec que encara manté el títol de president, si existeix la paraula, no sé si és president o director o jefe de l'Associació Catalana d'Arqueòlegs i Arqueòlogues, i treballes una mica com a interlocutor una mica entre arqueologia de contracte d'empreses i l'arqueologia també més de l'àmbit universitari. I després, per últim, tenim a la Marta Ortega, que és historiadora i després ha fet un màster de dret, i ella forma part del grup de Tàcita Muta, que és un grup consolidat i un referent en temes de història de les dones de la Universitat de Barcelona, amb una especialista, amb una línia pròpia dintre d'aquest grup. I a part, actualment està treballant, treballa dintre de la unitat d'igualtat i és com consultora o treballa directament amb el rectorat sobre temes d'igualtat a la UB. Bueno, doncs amb aquesta taula tan fantàstica que tenim, jo primer faré una petita intervenció explicant una mica per què jo estic aquí, crec. Una mica, a part de que jo... jo he treballat temes de història de l'arqueologia amb perspectiva feminista i dones. Una mica estic aquí per un treball que vam fer col·lectivament. Ara faré una petita presentació i explicaré una mica com vull que... o com penso jo que es podria fer aquesta taula perquè totes puguem una mica compartir experiències de la manera més fluida, crec que avui. Llavors faré una petita presentació... aquí. Es veu la pantalla? Es veu? Sí, no? Vale, com ha dit abans, formo part del grup GAP, que és d'Arqueologia Pública i Patrimoni, però aquest treball, que és un treball que vam fer col·lectivament amb altres companyes, que algunes estan a GAP, però altres no, també ara actualment estic treballant com a col·laboradora del Segre Bunic, que és un grup que està ubicat la Universitat Rovira i Virgili, però també la UB, és multiuniversitari, que treballem especialment el tema de visibilitzar les violències i a mi, de sexuals i basades en gènere, a les universitats. I a mi el tema que m'interessava sobretot és les dimensions espaials i com es produeixen les violències en contextos de treball de camp, no? Tant en arqueologia com... jo perquè parteixo de l'arqueologia i l'antropologia, però en altres disciplines com la biologia, la geologia... hi ha moltes disciplines en què els estudiants, les estudiants i les investigadores han de sortir de l'espai universitari. Llavors, nosaltres explicaré una mica per què estic aquí avui amb aquesta taula, imagino, no? És perquè el 2018, en el context de les mítings de la reunió de l'arqueologia de la EA, de la European Association of Archaeologists, un grup de companyes i amigues, algunes no érem encara tan amigues, però vam convertir-nos en més amigues, vam crear uns mesos abans, havíem pensat de parlar sobre això de que tothom parlem a les universitats o a l'arqueologia sobre el tema de la violència que ens creu a moltes de nosaltres de forma directa perquè ho hem vist amb altres persones, que és el tema de la
de les violències enteses en un sentit molt ampli, molt ampli. I vam decidir fer una enquesta online que amb unes preguntes vam rebre en format Google i vam distribuir-ho per canals de difusió tant a l'Associació European Archaeologists, però també per Twitter, Facebook i als col·legis professionals. Vam rebre bastantes respostes i bueno, aquí teniu... No puc passar-ho. Aquí una mica ho vam fer, vam començar l'estiu del 2018, al Congrés vam fer una papelada, així vam papelar tota la universitat amb cartells d'algunes de les documentacions, dels resultats que havíem obtès. Després hem fet algunes xerrades i últimament, per exemple, fa un mes, crec, o 3 o 4 setmanes, vam fer una presentació també al Congrés organitzat per arqueòlogues sobre el tema dels silencis a la història de l'arqueologia sobre el tema de les violències. El que vull dir amb això és que és un projecte que va començar fa un parell d'anys recol·lectant la informació. Hem escrit un informe que després us donaré els links per tot això, però és un projecte, és un procés que està en forma, construint-se encara, o sigui, en el sentit de que no hem obert una altra vegada el survey, l'enquesta, però que estem com repensant una mica i fent tallers amb estudiants, amb el Col·legi d'Arqueòlegs de Madrid van fer un també, o sigui, una mica recollint les impressions que van fer després d'aquesta enquesta. Bueno, les iniciatives us explicaré després una mica. Bueno, jo no vull parlar dels resultats, perquè aquí tindrem després a la Mireia i a l'Ariana, que la seva presentació és una mica sobre aquestes, i podem parlar després, si un cas, al debat. Però el que m'interessa una mica és ja a priori dir una mica els temes que a mi m'agradaria, òbviament són tots oberts, però una mica com jo he pensat a partir dels perfils de les persones que estan a la taula avui, quins temes crec que podríem crear una mica un debat interessant per avui. Llavors, una de les coses que crec que a totes ens interessa aquí, perquè estem al Museu d'Arqueologia i perquè d'alguna manera o altra ens som arqueòlogues o hem estat en situacions de fer pràctica arqueològica, és quines són les condicions particulars de l'arqueologia, en el sentit el camp, com es diu en anglès, the field, no? És un espai que està construït històricament, un espai que no sempre ha sigut un espai de benvinguda per les dones i per altres grups de gent que no ha sigut la gent més, diguéssim, privilegiada, no? És un espai que es diu engendrat, racialitzat també, i és un espai que ha sortit d'un context d'una disciplina molt colonial, no? Això té sentit per mi parlar-ho perquè la primera jornada aquí al MAC la setmana passada o fa 2 setmanes va ser sobre la història de les dones, i si no entenem una mica pràctiques discriminatòries a la història, ens costa molt entendre què és el que està passant avui. O sigui, per mi el tema de la història té sentit perquè explica molt de quina manera avui en dia les dones i altres grups marginalitzats poden formar part d'aquesta disciplina, no? El tema de quan entres al camp, en un espai amb el teu cos com a dona, què està passant amb els teus rols, no? Per això té a veure amb el tema dels llocs, com a espais que estan marcats per un sexisme sistèmic estructural. O sigui, no estem parlant de conductes individuals o patològiques, no és aquest el tema, per tant no és un tema de restauració, de reeducació individual, sinó que és un tema de canviar els espais. Un altre tema que a mi em preocupa en el sentit que em preocupa, no perquè no em deixi dormir, però que m'interessa molt, és què ha passat amb els estudis de gènere a l'arqueologia. Vam començar l'arqueologia, diguéssim, de gènere o feminista amb una preocupació pel tema de l'equitat de gènere i s'ha convertit en un tema com pot ser, doncs no ho sé, mesurar els llavis de les ceràmiques romanes. Jo què sé, és un tema que ha perdut per mi un enfocament feminista que posi atenció amb el poder, les jerarquies, i que destaqui com les pràctiques engendrades que existeixen a l'arqueologia. O sigui, què passa amb aquestes pràctiques que d'alguna manera no és un tema d'agafar un tema com un tema científic, no? O sigui, de quina manera aquestes relacions de poder fan que algunes persones no puguin estar dintre de les contextes de l'arqueologia, per exemple. I això
vol dir que quan parlem d'estructures de poder i desigualtats en arqueologia i en les institucions, de què estem realment parlant? No? Estem parlant d'espais que són clarament les torres aquestes de marfils, no? On hi ha múltiples discriminacions perquè estan construïts com espais discriminatoris. Tenim discriminacions amb tècnics, amb el pas, amb el personal externalitzat. O sigui, són espais que no són espais igualitaris, no són espais horitzontals. I quan són espais tan discriminatoris, les violències funcionen molt bé. Funcionen molt bé perquè les relacions laborals són molt discriminatòries, perquè el moment en què vivim de publicar, autoria, creen espais de violència, molta, perquè qui guanya les beques, qui guanya, diguéssim, no guanya, qui obté permisos d'excavacions, això inclús m'agradaria saber després l'Isidre, que treballa més amb el Marc de l'arqueologia contractual, què passa, de qui és el material arqueològic. O sigui, quan parlem de poder en arqueologia, estem parlant d'un poder que es materialitza amb les pràctiques arqueològiques. I finalment, un altre tema que m'agradaria, i aquí tenim després també a la Marta, que pot parlar perquè és una experta en el tema dels protocols, i que nosaltres, a partir del survey, de l'enquesta que vam fer, i m'agradaria també saber una mica l'Ariana i la Mireia què en pensen d'això ara, és què fem amb els protocols quan hi ha, perquè no sempre hi ha protocols, no? Què fem amb les unitats d'igualtat? Són necessaris? Sí, però acabem fixant-nos només en mesures punitives, en criminalitzar. Què té a veure amb això, amb la revictimització de les persones que reben les violències? Per una altra part, per exemple, jo penso que hi ha algunes mesures o idees creatives, com és el que ha passat. Per exemple, d'alguna manera podríem pensar que d'igual manera que tu, per ser professora de la universitat, necessites unes qualificacions de l'ACU, de l'ANEC, al nivell C de català, fer tothom una formació en què sàpiguen que els espais de la universitat són espais de privilegis i que en els quals tu, per ser professora o professor, exigeixes un poder que ho has de tindre clar. Per exemple, en això hi ha exemples ara, després del que va passar l'any passat, crec que va ser l'American Society of Archaeologists o a la Societat Històrica d'Arqueologia Històrica dels Estats Units, en què estan fent formacions i tallers que tothom ha de passar amb ells, en què realment no és un tema d'un protocol només, sinó que has de fer formació amb temes que tenen a veure amb els temes del sexisme, amb el tema de l'assetjament, amb el tema del racisme. O sigui, jo crec que hem de buscar formes en què això sigui una mena de permear dintre les institucions, no? I finalment, de quines respostes tenim nosaltres, o sigui, les persones que estan en institucions, tenim respostes, com podem reparar? Perquè el mal està fet, hi ha molt malestar a la universitat, a les institucions. I després un altre tema és la relació amb el moviment feminista, o sigui, o articulem el que passa a les universitats amb el que passa al moviment feminista, o jo crec que anirem en paral·lel. Llavors, jo he fet un experiment avui, no és un experiment, que ho faig servir a classes, que és un Padlet, que jo crec que és una manera també bastant així com dinàmica per fer preguntes. Jo us ho passo, un segon, us ho passaré per la... Un segon, Ara us ho passaré un moment, ara no em veieu. Un segon, us ho passo pel xat. Us passaré... Un moment. Un segon, Estem al xat. Vale. Aquí al xat veureu un link que si l'obriu, el que veureu és això que tenim aquí. Espero que sí. El veieu? Sí, no? Llavors, aquí el que podeu fer, si apreteu aquí a la dreta, a l'última columna, el que he fet és que he posat un munt de...
no un munt, sinó el nostre informe que vam fer, diferents publicacions que tenen el protocol de l'Arqueogatste d'Euskadi, o sigui, diferents publicacions que tenen que veure amb el tema de l'assetjament amb arqueologia i disciplines afins, perquè hi ha algunes que tenen que veure més amb paleontologia, però bueno, jo dic arqueologia. I després aquí podeu afegir preguntes per l'Ariana i la Mireia, per l'Isidre Pastor i per la Marta Ortega, o preguntes en general. Llavors, si voleu parlar, podeu posar al xat "vull parlar" i us donarem la veu, o si voleu fer comentaris i preguntes sense parlar, els podeu posar allà i així tindrem una visualització general. Vale? Vale, doncs ara dono la paraula a Ariana Nieto i a Mireia. Hola, Pen. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per aquesta introducció. Has dit moltes coses que ja volíem dir nosaltres. Però ens ha ajudat molt perquè crec que has emmarcat molt bé del que nosaltres parlarem ara. O sigui que... Vale. Vale, ho veieu, no? Ho veieu bé? Vale, perfecte. Doncs, bueno, gràcies a l'APEN per la introducció temàtica, perquè ja ens permet a nosaltres ja entrar directament molt en els resultats en aquesta que vam fer i també l'organització d'aquesta activitat d'avui, d'acord? Sí, ho vas movent tu? Sí. Vale, perfecte. Doncs llavors, anem al bagatge. O sigui, la presentació la fem l'Ariadna i jo, però hi havia una tercera persona implicada en el procés, que és la Céline Camus, però vull dir que mencionar-la també, que ella va participar en el moment de l'enquesta. En tot cas, el bagatge, o sigui, què ens va portar a les tres a juntar-nos, estar vinculat amb els casos que coneixíem, concretament a situacions d'assetjament sexual, i també per un interès que teníem en tant que feministes i també com acadèmiques en el tema tant de la discriminació de gènere com de la violència contra les dones. Els moviments feministes i també des de l'acadèmia, algunes acadèmiques s'han compromès en la lluita contra l'assetjament sexual dins i fora de l'acadèmia, i això ha estat també una font d'inspiració per nosaltres. El propòsit d'aquesta enquesta, no? El que vam decidir és fer una enquesta en realitat perquè fos una enquesta quantitativa per tal de comparar la situació de les dones a Catalunya i a França en l'àmbit de l'arqueologia. Al conèixer casos en els dos països i també perquè teníem vincles professionals en aquests dos territoris. El que preteníem era fer visible situacions de discriminació de gènere i assetjament sexual i tractar el tema en tota la seva complexitat personal i també col·lectiva i institucional. Per això no vam incidir només en l'assetjament, sinó que ens interessava ubicar-ho dins de la discriminació de gènere. En tot cas, sí, la següent. Això. A nivell de propòsit de l'enquesta, no?, i els seus objectius. El que nosaltres vam prioritzar era recollir testimonis directes en lloc d'obrir-ho a les xarxes socials per tal d'obtenir dades fiables. Aquesta recerca quantitativa és una enquesta que pretén identificar i comprendre diferents aspectes. Primer, el context en què té lloc aquesta discriminació i assetjament sexual, el perfil de les víctimes i també les seves experiències, el perfil de les persones agressores, o podríem dir agressors, com veureu, el paper de les institucions, universitats, centres de recerca en els casos de discriminació i assetjament sexual, i també volíem recollir les percepcions de la violència, per exemple, en el decurs de la carrera acadèmica. La majoria de les persones que van contestar l'enquesta són dones arqueòlogues de diferents edats i bagatges professionals. L'enquesta es va enviar a col·legues de sector públic i privat, incloent universitats, museus i altres entitats d'arqueologia. L'enquesta està organitzada en 6 blocs, a part de les dades personals. Com podeu veure, hi ha les opinions sobre la discriminació de gènere, és a dir, la percepció, les experiències personals que havien tingut sobre discriminació, percepcions també sobre les mesures de prevenció i d'intervenció davant de la discriminació i l'assetjament, testimonis de situacions d'assetjament sexual i també experiències en primera persona d'assetjament. L'objectiu que teníem nosaltres era buscàvem analitzar la responsabilitat de les institucions amb el propòsit de superar el que sovint s'atribueix a un tema de dones, un aspecte personal,
per tal de convertir-lo en una problemàtica social i institucional en la que cal intervenir. Tot i això, amb les limitacions de temps que tenim aquí, no exposarem tots els resultats i només en farem una selecció d'alguns. Tal com podem veure en aquesta imatge, els participants tenen diferents perfils professionals, tot i que la majoria, tant a Catalunya com a França, pertanyen a l'àmbit acadèmic, universitats i centres de recerca. A França hi ha més arqueòlogues que provenen de l'àmbit privat i, en canvi, a Catalunya més de l'àmbit públic. El nombre d'estudiants és similar en els dos països i quan parlem de la categoria altes ens referim a arqueòlogues que ja estan jubilades. Quan preguntem si creuen que els homes i les dones estan tractats en igualtat en l'àmbit de l'arqueologia, en aquesta pregunta hem recollit les opinions de les participants en relació a aquest tema. En els dibuixets aquests de color lila, en les marques estrelletes de color lila, podeu veure les àrees en què consideren que hi ha més desigualtat. Aquestes activitats que concentren més desigualtat de tracte són les següents: el reconeixement professional, el treball i la direcció d'excavacions i el suport a continuar amb la carrera científica. En color taronja podeu veure les àrees que consideren que ens vam preguntar, no? En quines àrees considereu que hi ha més igualtat, i són en la constitució i articulació de xarxes professionals, en els incentius per publicar com a primera autora, també en la transmissió del coneixement i en aquells incentius per treballar en l'estranger. Finalment, els punts rojos indiquen aquelles àrees en les que hi ha més divergència d'opinions entre França i Catalunya, com són la tutorització i la direcció de tesis i altres treballs de recerca, l'obtenció de finançament i el consell professional. A França veiem que les participants pensen que hi ha més igualtat en aquests camps, a diferència del que diuen les arqueòlogues de Catalunya. La majoria de les persones enquestades pensen que la discriminació té un efecte negatiu en la seva carrera. Només una de les participants creu que aquesta desigualtat no té cap conseqüència a nivell professional com a arqueòloga. En les dues primeres gràfiques de la part superior es mostra com les dones diuen tenir constància dels plans d'igualtat de gènere que hi hagi en la seva institució. Les dues altres gràfiques, des de sota, mostren explícitament l'escepticisme en relació a l'eficàcia d'aquests plans. El 56% de les dones franceses creuen que aquests plans no són prou eficaços i un 33% no ho saben, no saben o contesten. A nivell de Catalunya, el 40% de les dones enquestades consideren que aquests plans no són eficaços i un 20% afirma que no redueixen la discriminació de gènere. Ara fem un canvi i continuem. Molt bé, doncs en aquesta diapositiva observem que les dones estan força ben informades sobre el tema de la discriminació de gènere i l'assetjament sexual, amb un 68% a França i un 75% a Catalunya, i que quan es pregunta qui és el responsable de defensar les víctimes, tant a Catalunya com a França es dona una resposta similar. No es nombra només un actor social, sinó que són tres grups: la justícia, els contractants i les universitats i centres de recerca, i s'espera molt menys, i en això ens hauria de fer reflexionar, dels directors i directores d'excavació, tot i que veurem que és en aquests contextos on les dones afirmen que hi ha més discriminació i assetjament sexual. Els sindicats no són percebuts com a actors rellevants, amb responsabilitat per tots aquells aspectes relacionats ni amb la discriminació ni amb l'assetjament, tot i que podrien representar una eina col·lectiva de suport a les víctimes. En aquesta part de l'enquesta, que és la part C, ens focalitzàvem en la discriminació de gènere, i aquí observem que el 80% de les enquestades afirma haver experimentat discriminació de gènere. Discriminació que es manifestava a través de comentaris sexistes i bromes o també de comentaris amb contingut sexual. La discriminació de gènere tenia lloc durant el treball en excavacions més que durant les activitats formatives, classes, tutories, etc. I les arqueòlogues manifesten que durant les excavacions hi havia una clara divisió sexual del treball científic i que ho percebien de forma visible quan els homes se'ls atribuïen certes tasques de tipus més pesat
i amb ella se li relegava les tasques una mica de cura de la casa habitual, no? Doncs l'avituallament, la cuinat d'aliments, la neteja, etc, etc. Els casos de Catalunya i França concorden, no hi ha diferències rellevants excepte en l'escala salarial i els complements econòmics i en els judicis de valor sobre el cos i la forma de vestir, que eren dos aspectes que es van percebre més entre les arqueòlogues franceses que entre les catalanes, ho destaquem més. En canvi, a Catalunya, les dones es sentien excloses de determinades activitats per raó del seu gènere. En ambdós casos, el perfil de la persona que discriminava és el mateix. 80% a França i 100% a Catalunya, la persona que discrimina sol ser un col·lega home que ocupa una posició jeràrquica superior. Si bé algunes participants... A Catalunya i a França, la discriminació de gènere en arqueologia té lloc principalment durant les excavacions i, en segon terme, en una institució, ja sigui la universitat o el centre de recerca. Quan ens fixem en les conseqüències negatives de la discriminació de gènere, el 30% de les dones de França i el 37,5% de les de Catalunya expliquen que han patit efectes negatius vinculats a la discriminació. D'altra banda, aquelles dones que manifesten haver patit conseqüències negatives parlen d'un fort sentiment d'inseguretat, problemes psicològics i una disminució de la seva productivitat en la feina. Això és particularment assenyalat en el cas de França, on les dones que parlen dels efectes negatius diuen sentir-se atrapades en una espiral d'aïllament que en alguns casos les ha dut a abandonar la disciplina. Per aquest mateix motiu, considerem que fer entrevistes qualitatives seria rellevant per tal de poder comprendre per què les dones de Catalunya sembla que porten millor d'alguna manera, o potser és el que nosaltres hem analitzat, la discriminació de gènere, i no manifesten haver patit tantes conseqüències negatives com en el cas de les arqueòlogues franceses, que realment hi havia uns testimonis molt extrems. Sí, això ho dèiem, lo que no es portin millor, sinó era una normalització ja d'aquesta discriminació. Exacte. Quan varen preguntar la manera en què les dones es defensen o responen a la discriminació de gènere, el que veiem és que preferentment tracten sobre aquesta qüestió amb persones de confiança, familiars o amistats. Aquesta és una de les respostes més habituals, però que també ho han parlat o gestionat amb col·legues. I finalment, altres, amb percentatges més baixos, s'han defensat verbalment de forma directa a la persona que ha causat l'acte discriminatori. Cal mencionar de forma especial la resposta o estratègia evitativa com una estratègia de defensa personal. Les dones tendeixen a defensar-se sovint mantenint la distància física. El 65% de les participants de França manifesten evitar la persona discriminadora, que els hi ha passat una o més vegades, i que tot i això, en el cas de Catalunya, només un 33% de les dones adopten aquesta estratègia evitativa. Això manifesta clarament que les estratègies de defensa es mantenen a un nivell personal i continuen sent gestionades en l'esfera privada, en lloc de convertir-se en una problemàtica pública i col·lectiva. A l'esquerra d'aquesta gràfica teniu, que en el cas de Catalunya, teniu els gràfics que mostren el que passa a Catalunya, i veiem que el 62,5% de les enquestades han estat testimonis de situacions d'assetjament sexual i que a França s'eleva fins a un 84,6%. Encara és més preocupant el fet que a Catalunya el 46% de les enquestades han patit situacions d'assetjament sexual en primera persona i que a França s'eleva al 60%. Unes dades realment preocupants. Els resultats proporcionats pels testimonis d'assetjament sexual a França mostren que el 65,4% de les víctimes només han patit assetjament en una ocasió concreta, mentre que el 19,2% han estat de manera reincident patint aquest tipus d'assetjament. A Catalunya els percentatges s'inverteixen, amb una majoria de casos en què s'observa assetjament sexual reiterat de les víctimes amb el 41,7% i només el 20% de casos aïllats. Quan observem les molèsties de les víctimes directes, els percentatges d'assetjament sexual continu són més elevats respecte a la percepció de les testimonis, amb un 38,5% a França i un 54,2% a Catalunya. Pel que fa al perfil de la víctima, és molt interessant la diferència entre els percentatges de testimonis de les víctimes directes i les víctimes directes en relació al perfil, no? A com es percep aquest perfil.
Els testimonis situen en els dos països la majoria de víctimes entre els 25 i els 30 anys, però en canvi les víctimes se situen majoritàriament entre els 18 i els 25 anys en els dos països. L'edat no és només el factor més important de vulnerabilitat de les dones, sinó també el seu perfil professional, ja que la majoria de situacions es produeixen tant en moments de la seva formació com en l'inici del seu curs professional com a arqueòlogues de camp. Pel que fa a una mica les experiències d'assetjament sexual en arqueologia, o sigui, en primera persona, tenim 26 de 49 dones, de les 26 de les 49 dones enquestades, un 53% han patit una o diverses vegades assetjament sexual. De manera similar a la qüestió de la discriminació de gènere, la majoria de les queixes reportades són sobre situacions que es produeixen durant les excavacions arqueològiques, amb 19 casos, que és un 73%, i en una universitat s'han informat només de 11 casos, que és el 42%, i 7 en un centre de recerca, que suposa el 27%. 5 dones, que és el 19%, van esmentar conferències i seminaris organitzats fora de la institució, i aquest és un aspecte que no s'ha de descuidar, ja que planteja reptes particulars quan tots ens fem més mòbils a nivell nacional i internacional, és a dir, amb aquests congressos internacionals en què moltes dones van soles, a vegades tenen problemes d'idioma, també es produeixen aquests casos i estan molt més aïllades i són molt més vulnerables. I quan incidim en què ha passat més precisament, aquí el que hem de veiem és que hem de ser més curoses, ja que les respostes ofereixen possibilitats d'elecció múltiple entre les dones víctimes d'assetjament sexual. Hi ha 9 dones que van patir comentaris ofensius i masclistes. El 38% que van experimentar contacte físic sense consentiment i el 30,7% propostes sexuals, amb un 23% amb gestos obscens o sexuals i un 19% amb amenaces o xantatges. Pel que fa a les conseqüències patides, el 38% van patir efectes psicològics o psicosomàtics i inseguretats i el 27% afirmen que no van tenir a priori conseqüències negatives. Pel que fa al perfil de qui és l'agressor, el 92,6% d'ells eren homes, un 73% un company amb una posició jeràrquica superior, un 73%, i en aquest cas, que podia ser normalment, solen ser directors de centre, i un 42% un company amb una posició d'igualtat i un 11% un estudiant. Finalment, per acabar les conclusions, el que nosaltres veiem, com en resumint els aspectes principals d'aquesta recerca, el primer que es reflecteix, i alguns d'aquests aspectes també els ha comentat l'APEN, és que el primer es refereix a l'edat de les víctimes. La majoria de les víctimes d'assetjaments sexuals són dones joves en una etapa inicial de la seva carrera i és probable que en un entorn tan masclista, afecti a la decisió de les dones de seguir una carrera en la disciplina. Un segon aspecte tracta el paper de les excavacions. Les dones denuncien discriminació i assetjament sexual, especialment durant aquest context. I això pot ser obvi per nosaltres com a arqueòlegs, però pel que fa a les accions que cal emprendre, això implica que cal conscienciar més en aquest moment i en què els directors d'excavacions necessiten formacions intensives i formacions de gènere, no? Doncs per evitar o per suavitzar, diguéssim, aquestes situacions en les excavacions. El tercer aspecte que volem tractar fa referència al paper de les institucions. Es necessiten més programes, el que detectem i el que també ens han dit les víctimes a través de les seves percepcions i els testimonis, és que fan falta més programes de prevenció i suport a les víctimes. No és normal que després de tota aquesta feina que s'està fent des de fa anys, des dels moviments socials i feministes, com ha explicat molt bé l'APEN prèviament, que les institucions continuïn recolzant aquestes accions, ja sigui per la seva passivitat còmplice o pel seu suport actiu als agressors, que això també hem vist en alguns casos. I per últim, però no menys important, ens agradaria proporcionar algunes referències i contactes també per si algunes persones del públic
estan interessades, no? Pensem que, per exemple, el grup Clashes, situat a París, Bueno, si voleu, us podem posar després els enllaços sí, al xat. O aquí. Altres... Sí. Digues. No, dic que d'alguna manera el que volem reflectar és que ja hi ha molts protocols que s'han elaborat i suposo que després també se'n parlarà. S'ha fet molta feina prèvia, es porta molts anys treballant sobre aquests protocols per visibilitzar i per prevenir, però ara el que toca fer, d'alguna manera, o el que hem detectat que deien una mica les víctimes, és que s'ha de passar molt més amb una acció més contundent, no? És a dir, en sensibilitzar aquestes institucions perquè prenguin mesures reals per evitar, diguéssim, aquests casos d'assetjament en arqueologia. Per la nostra part, sí. Això són si hi ha preguntes, després comentar-les. Gràcies. Gràcies, Ariana i Mireia. El que farem igual és al final, no? Millor fem tota la... Sí, crec que sí que és millor, perquè han anat posant algunes coses a Padlet, igual és interessant fer el debat al final de tot. I ara donem la paraula a Isidre Pastor, que ens parlarà des de la perspectiva del Col·legi d'Arqueòlegs i Arqueòlogues. Isidre. Hola, bona tarda a tothom. Primer de res, agrair la possibilitat de compartir aquesta estona amb vosaltres parlant d'uns temes que ens afecten a tots i, sense més, entro una mica en matèria. Aviam si primer de tot puc posar la visualització de la pantalla completa del d'això. Perdoneu, és que no m'entra per baix. Ara sí, molt bé. Doncs el que us deia, crec que el primer que hem de fer, dir que és vergonyós que a començament del segle XXI tinguem que tractar temes tan vergonyosos com els que ens ocupa. Però, com a persones i més com a professionals, el que no podem fer és no parlar-ne quan es dona. Per tant, qualsevol iniciativa que es tingui en consideració en aquest sentit és lloable i, a la vegada, ens ha de portar dades i coneixement per poder afrontar aquesta realitat que no s'hauria de produir. En aquest sentit, des del col·lectiu de professionals de l'arqueologia i des de l'Associació d'Arqueòlegs, sempre recolzem qualsevol iniciativa, com he dit, que tingui efectes, doncs, millorar tant la part professional, els aspectes també del patrimoni, però, sens dubte, també les parts que tenim com a membres de la societat. Entenem que parlar d'arqueologia és parlar de patrimoni, per tant, els arqueòlegs ens devem al patrimoni, però també el patrimoni és el reflex d'una cultura, d'una societat, per tant, els arqueòlegs també ens devem al patrimoni i a la societat, però sobretot el que tenim que afrontar és aquestes relacions entre les persones, tant els del propi col·lectiu de professionals com en relació al conjunt de la societat i de la ciutadania. Bé, en aquest sentit, parlar de l'exercici de l'activitat professional és un marc, tant el nostre, el de l'arqueologia, com qualsevol altre, que està tot regulat, pautat i teoritzat. El que passa és que després s'ha de portar a la pràctica i aquí és una mica on val la pena incidir, entrar i comentar els aspectes que ens interessen. Primer, com a arqueòlegs i arqueòlogues, com a titulats superiors, tenim un deure vers el requeriment de l'exercici de la nostra activitat, tant sigui en el cap de la docència, de la gestió, de la recerca, com de la intervenció. És a dir, l'exercici de la nostra activitat té com a base un patrimoni que és comú al conjunt de la societat i treballem amb uns béns que són també part d'aquest patrimoni comú i, a la vegada, com que per posar i preservar aquest patrimoni comú s'ha d'exercir unes activitats que l'estudiïn, el gestionin, intervinguin i el donin a conèixer, cal, per tant, que aquests professionals portin a terme aquesta activitat que té un interès social. En aquest sentit, el deure i la responsabilitat social que es té com a professionals de l'arqueologia
vers el patrimoni s'ha d'elevar també el conjunt de la societat. I és en aquest sentit, com aniré repetint diverses vegades durant el decurs de l'exposició, que ens devem sobretot al conjunt de la societat. És a dir, el nostre coneixement, la nostra recerca vers el patrimoni ha de repercutir de qualsevol manera en la societat. Estic fent una mica aquesta introducció per poder-vos després comentar el tema que volia exposar, que és el de l'assetjament i la discriminació sexual en l'exercici de la pràctica de la professionalitat de l'arqueologia. En aquest sentit, torno a dir també que no només el nostre exercici professional està pautat, reglat i establert en relació al marc legislatiu vigent, tant el propi i específic en matèria de patrimoni i d'arqueologia com el general, sinó que tenim després uns certs compromisos personals i col·lectius, diguem-li codis deontològics, convencions que ens acaben de regular aquest compromís que tenim tant amb el patrimoni, amb la societat i, evidentment, amb el conjunt de la ciutadania per l'exercici de la nostra activitat. L'exercici de l'activitat professional de l'arqueologia, sigui quin sigui el marc que ens ocupi, sigui ja des de l'administració, des d'una entitat privada o pública, des d'una empresa específica de patrimoni arqueològic o d'arqueologia, o bé des dels col·lectius de professionals, el nostre exercici està, és el que comentava abans, regulat per les pròpies directrius i normatives de l'execució d'aquesta activitat professional, però també per les contractuals i laborals. És a dir, aquesta realitat, aquestes discrepàncies que podem trobar de la nostra realitat professional vers el que seria l'assetjament o la discriminació sexual, està tot regulat i pautat. A diferència d'altres camps de la vida general, per entendre's, en el marc professional està tot regulat i pautat. Això no deixa de ser un avantatge a l'hora de concebre i preveure qualsevol actuació que es pugui o s'hagi d'afrontar en relació a un tema com és el que ens ocupa. L'únic que hem de fer és, com en molts casos s'està fent, i ara ho comentaré, ja és portar a la pràctica aquesta realitat del reconeixement de la possibilitat de que es doni aquests assetjaments o aquesta discriminació sexual en el marc de l'exercici de l'activitat professional. Entenent, doncs, que aquesta realitat en el marc de l'arqueologia és igual de vàlida que puguem tindre en qualsevol altra activitat professional. Però com estem parlant d'arqueologia i de patrimoni, podríem fer extensibles aquests plantejaments que estem aportant aquí als d'altres col·lectius de professionals que intervenen en relació al patrimoni arqueològic i al patrimoni en general. El que és important és com ho podem afrontar en concret, és a dir, com ho podem focalitzar. Tenim els instruments, podríem parlar des de l'Associació Internacional del Treball Recull, el propi Estatut dels Treballadors, que tenen pautes i normatives específiques per regular que no es produeixi dintre d'aquesta activitat professional la discriminació sexual i menys l'assetjament, però en qualsevol cas són dos realitats que estan contemplades. Doncs el que hem de fer és acabar de potenciar aquests instruments que ja tenim per poder disposar d'uns protocols, com comentarem ara, que ens permetin preveure que això es pugui donar en el marc de l'exercici professional i, òbviament, també en el del conjunt de les relacions de les persones. El marc normatiu i competencial específic és molt detallat en aquest sentit.
No és qüestió ara de fer una relació de la legislació vigent tant nacional com internacional en relació als temes d'assetjament i discriminació sexual, però és un marc generalitzat en totes les competències específiques de l'activitat arqueològica i de les genèriques de qualsevol activitat professional. El que podríem també comentar que cada vegada hi ha des de les pròpies administracions, també des del sector docent, des de moltes universitats, així com empreses privades, parlem d'empreses del nostre sector pròxim, sigui la construcció o bé d'altres activitats afins o relacionades amb el món del patrimoni, ja no tant de l'ecologia, perquè jo no he sabut trobar cap que encara disposi d'aquests instruments, però és important poder considerar que, en aquest sentit, la prevenció és el primer instrument que tenim per evitar que aquestes coses ens passin. En aquest sentit, volem dir que, com abans comentàveu, el que cal en primer lloc és conscienciar, ser conscients de que aquesta problemàtica es dona i, per tant, l'hem d'afrontar. L'hem d'afrontar a partir d'uns instruments que sobre el paper hi són, diguem-li aquest marc legislatiu, aquest marc normatiu. Després necessitem poder-ho detectar, poder disposar d'uns protocols, unes eines que ens permetin actuar en conseqüència. Sobre el paper també els tenim, a nivell genèric i també a nivell concret del nostre món proper de l'activitat relacionada amb el patrimoni arqueològic. El que he comentat d'algunes empreses de construcció ja disposen de protocols específics per combatre l'assetjament i la discriminació sexual, fins i tot algunes al terme del llenguatge sexista. Per tant, tenim aquests instruments i, evidentment, també el que seria la pròpia gestió o actuació, una vegada, malauradament, s'hagi produït algun d'aquests efectes, com intervindre en conseqüència, és a dir, com solucionar-ho. Tornem a parlar que, a diferència d'altres àmbits, en el món laboral cal pensar que tothom que hi estigui vinculat en aquest món laboral té un règim contractual que el regula. Per tant, a l'hora d'afrontar, de gestionar el que diríem allò, les sancions laborals, més enllà de les que pertoquin pel grau de la infracció que s'hagi fet, doncs a nivell laboral tens també els instruments per poder-hi actuar. Cal, doncs, poder posar una mica en comú tots aquests instruments que d'una manera o altra ja estan pautats o estan considerats, per tal de poder, com a professionals de l'activitat de l'arqueologia, poder estendre ja definitivament a totes aquelles entitats, administracions que tenen una tutela o una incidència en la gestió directa d'aquest treball sobre el patrimoni. Entenent, doncs, que el que cal com a professionals de l'arqueologia és poder exigir i recollir aquestes eines, aquests instruments que hi ha per poder-los aplicar. De la mateixa manera que l'activitat professional està tot regulat i pautat, també ens permet poder incorporar a l'hora de projectar aquestes actuacions en el patrimoni tots aquells elements que creiem que encara no recullen o que cal potenciar. És en aquest sentit que es podria considerar a tal efecte, doncs, que els projectes d'intervenció arqueològica, els projectes que es liciten en relació a intervencions en el patrimoni arqueològic o en general en el patrimoni immoble,
contemplin aquests protocols que regulin o evitin o previnguin aquest assetjament i aquesta discriminació per temes o per motius de sexe. En aquest sentit, torno al que comentava abans, la legislació vigent internacional ja ho recull, els plans d'actuació cada vegada n'hi ha més, el que són les guies, manuals i protocols, ja hi ha moltes administracions, universitats i, com deia, empreses que en tenen. Fins i tot, darrerament, també s'ha considerat la possibilitat de disposar d'una persona que velli per supervisar una mica que no es produeixen aquestes actituds sexistes. Em refereixo concretament al director d'intimitat que en el marc de les plataformes del cinema s'estan desenvolupant darrerament com a persona que pot, si més no, estar a sobre per controlar específicament aquests temes i, d'altra banda, també el que són els compromisos personals dels professionals de l'ecologia que serien que recollís en els codis deontològics i decàlegs de bones pràctiques de l'activitat professional de l'arqueologia, entenent que els actuals codis deontològics no ho recullen o no ho acaben d'explicitar específicament aquest com actuar en conseqüència davant d'aquestes actituds. Com a sí, membres del... Perdona, hauries d'anar tancant una mica. Sí. Vale. Si un cas, si hi ha coses que després al debat pots parlar, però és que si pots anar tancant una mica... En queden dos minuts. Vale. Com a propostes, el que comentava, els protocols i els decàlegs hi són, els hem de recollir, incorporar i donar a conèixer. A nivell de plecs tècnics a l'hora d'intervindre en el patrimoni, tres quartes parts de les mateixes, podem incloure tots els punts que es considerin i aquest, tot i que els protocols ho recolen, els plecs tècnics encara no ho especifiquen, que no s'hauria de produir aquestes discriminacions o aquestes actituds per temes de discriminació sexual. I seguidament també fer el seguiment i l'anàlisi, com molt bé han fet les companyes, de la realitat més detallada de cada una de les d'aquests aspectes. I aquí és on instem a tots els membres dels col·lectius i els col·lectius en general a continuar treballant, a fer comissions de seguiment, fer enquestes, fer tallers, fer formació, com comentaves tu ben abans, en relació a aquests temes per tal que no quedi ens ha pogut i puguem continuar. Doncs res, doncs això era tot. Moltes gràcies. Doncs res, se'ns ha tirat el temps a sobre, com sol passar quan ens ho estem passant bé, no? Per tant, doncs, després d'aquestes interessantíssimes i productives jornades de treball i debat, que esperem que tinguin d'alguna manera continuïtat, no? Doncs en nom del museu i en nom del projecte Arqueòlogues, us donem les gràcies per la vostra assistència i participació i us emplacem a futures, a properes activitats que es puguin organitzar. Moltes gràcies.